Hola, sóc la Teresa Solana i Campanades de Boda és una novel·la negra que vaig publicar el 2016 i que forma part d'una saga de novel·les protagonitzades doncs, per una curiosa parella de germans bessons que per circumstàncies de la vida han acabat reconvertits en una mena d'improvisats detectius que treballen al servei de les classes altes de Barcelona. La principal dificultat a l'hora d'escriure aquesta novel·la va ser, doncs, la, la pròpia veu del protagonista, perquè és una novel·la eh, escrita en primera persona i el narrador és un home, això d'una banda i, d'altra banda, eh, trobar l'equilibri entre el que és una trama detectivesca i l'humor. Eh, l'humor, un humor, de vegades molt corrosiu, és una eina que jo faig servir per reflexionar sobre alguns aspectes de la societat en què vivim que especialment no m'agraden.